Estem a la sala de premsa on el Born Centre Cultural, on Esquerra Republicana ha fet la nit electoral, i tenim amb nosaltres el cap de llista, en Gabriel Rufián, i la pregunta és, sincerament, una mica decebut? Sí. No, home, hòstia... Sí, home, sí, una mica segur, perquè les enquestes tot apuntava que una mica milloraria a nivell de diputats. Les enquestes són enquestes, al final Esquerra Republicana ha mantingut resultats, fins i tot ha pujat en percentatge de vot, així que molt i molt contents perquè l'escenari és dramàtic, és que el Partit Popular ha guanyat una mica més a l'estat espanyol, no? Així que, hòstia, molt contents. Perquè també hem de tenir en compte que l'abstenció ha estat molt més alta, la nostra gent, molta gent independentista considera que aquestes eleccions són les seves. Bueno, jo crec que hem d'estar molt contents, de veritat, allà dins encara hi ha més alegria que aquí. Us esperàveu que diguem, l'afer Fernández Díaz, antifrau, tingués aquest poc efecte? Perquè en realitat el PP ha pujat. Jo crec que al final cal entendre que al votant del PP, i ho dic des del respecte, no li importa el que faci el senyor Fernández Díaz. Fins i tot al revés, el que fa és galvanitzar el vot del PP, no? Bueno, torno a repetir, el que al final reflecteix és que no hi ha cap mena de possibilitat de canvi a l'estat espanyol. Cap mena. El Partit Popular ha tornat a guanyar una mica més, el Partit Socialista Obrer Espanyol s'ha mantingut. Una vegada més li diem a la bona gent en Comú Podem que l'únic canvi possible se'n diu Catalunya i és que és pràcticament empíric. Sé que has de marxar amb altres mitjans, així que t'agraeixo molt que ens hagis concedit aquests segons, i entenc que, per tant, balanç positiu, malgrat no haver arribat a aquests 11-12 que deien les enquestes de peu d'urna, no? Que ja teníeu ja la mel a la boca. Esquerra Republicana és el Clint Eastwood de l'independentisme, queda en pie sempre. Perfecte, moltes gràcies, Gabriel. Gràcies. Bueno, aquí veieu una mica la sala de premsa, realment hi ha molta tranquil·litat. Fa una estona Josep Cuní entrevistava en directe a Oriol Junqueras, el president, i ell assegura que allà dins, on està tota la quinta campanya, hi ha més ambient. Potser hi hauríem d'entrar, a veure si ens deixéssim. Fins després.